presentamos el taller de cocina que hacen los niños del Almacil, que además de aprender las cosas que enseñan normalmente en los colegios, aprenden a cocinar. Carles, ¿y qué es lo que has hecho así hoy en la clase de cocina? Una torta. ¿Una torta de qué? De cacahuete. ¿Y sabías hacerla ya o has aprendido hoy? Aprendes hoy. Ahora no te olvidará ya, ¿no? No. Jean Carles, ¿te vas a menjar esos coques de cacahuet? No. ¿Qué vas a hacer en ellos? Donárselas al meu pare. ¿Y al tu pare le agradarán? ¿Se les menjará para berenar? Raúl, ¿a tú sí que te agraden les coques de cacahuet? No. ¿Y cuando les coges, qué se les va a menjar? El meu pare. ¿Mos en donarás un troset? Sí, por la mitad. ¿Has aprendido a hacer más cosas así al taller de cuina? No. ¿Y qué te agradaría aprender a hacer? Un de chocolate. Un de chocolate. ¿Y ahora cuando posem estés al forn, te les menjarás tú o les duras a casa porque les estás teniendo un pare y ta mare? Es trencaré para mi padre y mi madre. Molt bé, seguro que se el menjaré molt a gust, María es la profesora del taller de cuina d'ací del Col·legi l'Almacil. ¿Podrías explicarnos el que feu así y qué es esta cistelleta que teniu a les mans? Pues esta cistelleta es per emportar-se el que fem. O sea, avui han fet coquetes de cacahuet i s'emportaran les coquetes en esta cistelleta. Després tenc que portar-ho el dia següent pel següent taller. Vosaltres, els mestres que doneu aquests tallers, teniu una preparació, tu, per exemple, de cuina, què sabies? T'has tingut que preparar? No m'ha preparat el que sabia de casa, d'estar en casa cuinant, res més. Bueno, m'ha enterat de la recepta un poquet, de les proporcions i... Creieu que aquests tallers de cuina són interessants per als xiquets? I per a les xiquetes s'iguala i es tracten com a iguals, com a participants de la cuina? Els xiquets tenen molt d'interès per el taller, estan tota la setmana esperant el taller. I ho passen molt bé i crec que és molt interessant, perquè prenen alguna cosa de receptes, d'ingredients, de noms d'aliments. Normes d'higiene també, les normes d'higiene també és un objectiu molt important. Vindre molt, llevar-se les mans abans, llevar-se les mans després, que fas a tot en la màxima higiene. Siendo